Des d'un bon inici, el 14 de març, ens arriba la consigna del departament que hem de tancar el centre ocupacional. El divendres, fer una carta ràpida al migdia de dir, ostres, es va decidir que no vinguessin a dinar. De cop i volta, estat d'alarma i tots cap a casa. És a dir, ho vam viure molt ràpid. I ja des de l'endemà mateix comencem a pensar com ens reorganitzem per poder seguir atenent a les persones usuàries, a les seves famílies, sobretot en aquest moment d'incertesa en el que ningú sabíem què estava passant i com aniria evolucionant tot el tema de la pandèmia. Doncs el primer que fem és organitzar-nos per fer una trucada o dues setmanals a l'inici, per a veure com estaven i que ens expliquessin quines necessitats tenien, si tenien algun dubte d'on recórrer, on trucar o es trobaven malament, doncs els donàvem les pautes, els telèfons i els donàvem les consignes necessàries per si tenien que actuar. Però sí que vam pensar que de quina manera els hi podíem donar una mica més de suport, perquè tantes hores a casa sense fer res, sense poder sortir, com li podíem emplenar una mica aquelles hores, no? I aleshores vam pensar en fer les activitats online. Al principi va ser fins que vam arrencar perquè havíem d'explicar-los per telèfon com es podien connectar, si els enviàvem un enllaç, com es connectaven, a l'hora que havien d'estar. Però la veritat és que va anar molt bé i ells van estar molt contents perquè tot el que fos un contacte amb gent que no fos els que estaven dins de casa seva, doncs va ser molt positiu. Però les famílies, jo el que vaig notar és que els agradava molt parlar amb tu. És a dir, s'obrien, t'explicaven els seus neguits, les seves pors, com estaven els seus fills. I és més, a vegades la trucada era continuada, donaves el número del WhatsApp i durant el dia anaven enviant coses que feien els nois. Mira, avui he estat cosint, avui he estat fent un dibuix. I era com una atenció continuada. Vanessa se hace los kilómetros cada día en la terraza. Terraza para arriba, terraza para abajo. Y no se cansa. Hace todos los días 10.000 pasos. Després, quan ja ens van dir que podíem començar a sortir al carrer i vam veure la cosa que estava una mica millor, vam oferir-los també quedar en petits grups i fer unes passejades. Bé, doncs un cop tenim l'equip organitzat, de manera que ja estem atenent a les persones que estan a les llars i les persones que estan fent el confinament a casa seva, comencem a treballar amb com ens imaginem la reobertura dels centres i a partir de les recomanacions i indicacions que ens van arribant del Departament de Benestar, optem per ser prudents. I vam considerar que era important el poder fer passos petits però que tinguessin continuïtat, que no hi hagués un pas enrere, no avançar-nos molt i que després això comportés donar enrere i tancar el que ja m'havíem obert. Vam establir un barem i en funció de la puntuació que treien d'aquest barem doncs es trucava a la família i se'ls oferia la possibilitat que el seu fill o filla estigués atès de dilluns a divendres en el nostre servei. Quan vam tornar vam haver de limitar-nos, tornar cadascú amb el seu grup bombolla, amb un únic educador, marcant unes distàncies, amb ràtios més inferiors i reduïm l'horari per eliminar en un primer moment el servei de menjador, que és el moment en què més risc comporta pel fet que ens hem de treure les mascaretes durant molta estona seguida. I això per tots els nois va ser difícil. Difícil però ho han portat superbé, és a dir, el tema de la mascareta l'han sabut aguantar tot el dia, les distàncies, hem hagut de comunicar-nos amb la mirada ara. Abans era molt facial, molts somriures, moltes abraçades, molts tocaments, i ara és com, ens saludàvem als colzes, et miraven, tenies que intentar entendre la mirada si era de content o enfadat o que volien alguna cosa teva. Però la veritat és que, bastant bé. Vam pensar si podíem continuar fent les activitats d'abans o havíem de reinventar de noves, que les noves tecnologies també ens han donat una mica de suport. Ens hem adonat a través de l'atenció a distància a les persones que atenem i a les videotrucades i les activitats online que realment tenen moltes més competències digitals de les que ens pensàvem i hem introduït ara totes aquestes activitats també de forma presencial amb l'ús de les tablets. Quan fèiem el del Kahoot i hem començat a fer balls de TikTok Inclús persones que no tenien mòbil i ara en tenen i els ensenyem a utilitzar-los i es poden comunicar a través de missatges de veu o de videotrucades de WhatsApp i estem reforçant tot aquest tema. Ha sigut una oportunitat per veure que és un tema que ens permetrà escurçar aquesta bretxa digital que històricament tenen les persones amb discapacitat.
paral·lel hem anat treballant en projectes que havíem iniciat abans de tot el tema de la pandèmia. Potser el més important ha estat unificar els dos centres ocupacionals a l'estació de Sant Andreu amb aquest nou edifici que ha quedat tan bonic i que recuperar la normalitat per molts dels nostres usuaris en aquestes condicions els ha ajudat també, perquè un funcionament nou i un centre nou. Hem pogut fer unes petites obres d'adequació del centre de Verdum, adequant les sales, pintant-les, canviant algun mobiliari i a poc hem continuat també amb els projectes en paral·lel a tota l'atenció del tema de la pandèmia. Sí. Doncs la veritat és que estem molt contents perquè no hem tingut cap cas positiu aquí en el centre i els que han sigut puntuals, s'han aïllat i la veritat és que ha funcionat molt bé i el servei no s'ha hagut de tancar. Vull dir que la veritat és que tant les famílies com les persones ateses com des d'aquí, des del TEP, creiem que s'ha fet molt bé el tema del Covid, s'ha gestionat molt bé. En el mes de març-abril, la majoria, per dir-te, un 95% de persones ateses al centre ocupacional estan vacunades en segona dosis i la gran majoria de professionals, educadors i equip tècnic també estan vacunats. Això facilita que minimitza el risc de contagi. I ens dona seguretat per començar a poder reobrir el tema de menjador i oferir el servei de càtering. Aquest mes de juny ja ens hi hem posat i totes les persones que s'hi ho han desitjat estan utilitzant el servei de càtering i conseqüentment hem ampliat l'horari fins a les tardes. Al principi ens feia ser respecte, adaptar els nous espais, després de tants mesos que anessin retornant, però la veritat és que va haver-hi molta col·laboració tant per les famílies, per disposició per part dels educadors i educadores, o sigui, tothom, i sobretot les persones ateses, la veritat és que va anar molt bé, s'han adaptat molt bé a la nova normalitat. Han estat atents a les nostres indicacions, ens han recolzat amb les decisions i han agraït molt el suport, sobretot en aquest primer inici, que estaven tots tan desconcertats que no sabien què passaria. I les persones amb discapacitat ha estat la forma estoica en què hem aguantat les mascaretes durant tot el dia, sense queixar-nos, mantenim les distàncies, hem entès que hi ha unes noves normes que havien d'acceptar i també especialment l'equip de professionals del centre ocupacional, que ha estat a totes, quan s'ha demanat, on s'ha demanat i amb una predisposició i capacitat de reinventar-se que realment és d'agrair i que ha fet possible que realment ara estem recuperant el funcionament de normalitat.